Bueno, pues al igual que Genoveva, les doy a todos la bienvenida. Discúlpenme yo hablar en castellano, que me resulta un poco más fácil. Esta iniciativa parte de una idea que tuvimos con Genoveva. Yo soy investigadora del Centro de Regulación Genómica, pero hoy estoy aquí en representación de la Sociedad Española de Neurociencia. Y desde la Sociedad Española de Neurociencia y también en colaboración con la Sociedad Española de Neurología, una de nuestras inquietudes es acercar la investigación científica al público en general y procurar que nuestras investigaciones tengan relevancia social, sean útiles para la sociedad. Y en ese sentido, las dos sociedades realizamos muchas actividades de divulgación, pero esta nos pareció especialmente interesante precisamente por esa relación con una entidad como la Academia Europea. Hoy el tema es un tema que yo creo que nos preocupa a todos y especialmente nos preocupa en estos días en los que la formación es lo más importante seguramente para poder después obtener un trabajo. Y nos preocupa, digamos, la falta de reflexión que hay en el ámbito educativo, o más que la falta de reflexión, la falta de traslación de los conocimientos que existen desde la ciencia hasta la práctica educativa. Hoy, para contextualizar el tema y para debatir con ustedes, tenemos aquí a tres personas excepcionales en este aspecto. Tres personas excepcionales tanto por su currículum, por su adscripción profesional, como por su conocimiento de este tema, que en los tres casos es un conocimiento muy profundo. Pero a mí lo que más me gusta de nuestros tres invitados es que han hecho ese esfuerzo de reflexionar sobre el tema, no solamente recoger los números y ver cómo cuadran y demás, han reflexionado. Y han intentado entender cómo lo que ellos conocen desde el ámbito científico, desde el ámbito de la investigación educativa, puede dar lugar a un cambio en los paradigmas, a un cambio de concepto. Entonces, hoy tenemos con nosotros a Ismael Palacín, director de la Fundación Jaume Bofill, a David Bueno y Torres, que es investigador y profesor de genética de la Universidad de Barcelona, y a Ignacio Morgado, que es catedrático de psicobiología en el Instituto de Neurociencias y en la Facultad de Psicología de la Universidad Autónoma de Barcelona. Ellos tres van a darnos sus tres visiones, sus tres ángulos de visión sobre este problema. Y lo que vamos a hacer es una pequeña introducción, cada uno nos va a contextualizar el problema, nos va a dar unas ideas y al final tendremos tiempo para debatir con todos ellos y para hacer una discusión general sobre el problema. Entonces empezaremos con Ismael Palacín. Él es director de la Fundación Jaume Bofill, que es un centro que promueve el análisis, la investigación, los debates y la perspectiva de los nuevos retos educativos. Y la Fundación tiene muchos proyectos de investigación en educación y cuenta con una plantilla de colaboradores realmente excepcional. Eso ya de por sí sería decir mucho, pero además él, en su trayectoria, ha sido secretario de la Federación de Entidades Catalanas de Acción Social, vicepresidente de la Taula del Tercer Sector Social, miembro de la Junta Directiva del Observatorio del Tercer Sector y toda una cantidad de puestos que además le han acercado a la realidad, le han hecho tocar con los pies en el suelo. Y él nos va a dar su visión sobre la situación de la educación y sobre todo sobre los ejes fundamentales en los que puede haber oportunidad de cambio. Gracias. Muchas gracias. Moltes gràcies, Mara. Moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per acollir-nos i a la fantàstica iniciativa del Barcelona Knowledge Hub i del Centre de Regulació Genòmica. Jo
els aviso així per començar que d'aquesta taula sóc el que no en sé del títol, és a dir, sóc el que en sé d'educació, però no pas de neurociències i educació, amb la qual cosa vinc a aprendre'n igual que vostès. Qual cosa, què hi faig aquí? Doncs bàsicament el que m'han demanat és la Fundació. Al llarg de l'any fem desenes de recerques i tenim una xarxa de centenars d'investigadors aquí i a fora, amb el que bàsicament fem recerca sobre tendències, prospectiva, però una recerca és d'un punt de vista, podem dir, sociopedagògic, no? És a dir, d'aquelles explotem l'informe PISA, per exemple, la mostra Catalunya, no? Diguem, fem un munt de recerques, però tot i que seguim molt atentament des de fa anys els debats sobre neurociències i educació que s'estan donant, per així no generem coneixement propi en aquest sentit. Intentem incorporar-lo, intentem aprendre'n i darrerament, per exemple, sobre la recopilació fantàstica del The Nature of Learning que va treure l'OCDE, doncs hem fet diversos treballs precisament en aquesta organització. La meva funció d'arrencada és proposar-vos quines són les preguntes, quins són els canvis, quins són els dilemes, quins són els debats que arreu del món, perquè les preguntes i les respostes que s'estan fent en el terreny educatiu coincideixen enormement les que es fan a Catalunya, les que es fan als Estats Units, a Anglaterra, i us diria més, fa dos anys vaig estar potser a la cimera sobre educació més internacional que he estat mai, una que es fa a Doha, on hi ha mestres d'Afganistan, no? Mestres de la Xina, no? Realment que, diguem que no només és països OCDE, i realment les preguntes i respostes que s'estaven plantejant allà podia compartir-les un mestre català, gairebé us diria de la primera fins a l'última, tot i que els recursos, les problemàtiques i el context socioeconòmic són enormement diferents. Llavors una mica poso sobre la taula una selecció, no totes, però una selecció de quins són aquells temes en tensió, en canvi, quins són aquells temes que estan aportant una forta transformació en l'educació i que estan obligant des de la sociologia, des de la pedagogia, a revisar què creiem que serveix, què creiem que no serveix, i he fet una selecció potser d'aquells temes en els que és més probable que des de les neurociències i avui o demà passat, no sabem quan, tinguem una resposta o una aportació o una contribució decisiva. No hem d'oblidar que l'educació, tal com la tenim al nostre país, per tant, tal com és a la majoria de països, en definitiva és un model educatiu el que tenim basat en creences, basat en tradicions, basat en al final fortament ideològic, fortament cultural, no està basat en un mètode científic, no està basat en unes pràctiques contrastades. I tot i així, els que afirmen que una cosa funciona ho afirmen amb un grau de convicció enorme, que després les dades normalment desmenteixen. Aquí el fort caràcter ideològic es nota, és a dir, estem plens de mites. Creiem en el nostre país que repetir és bo, que fer que els alumnes repeteixin és bo, i que un dels problemes és que deixem passar els alumnes de curs i aquestes coses, no? Quan estadísticament sabem que Espanya i Portugal, els dos països on la taxa de repetició és enorme, no? Gairebé duplica la d'altres països, Catalunya no tant, això estadísticament no serveix per res, els alumnes que repeteixen tornen a fracassar la repetició. No? Espanya es gasta fins a un 10% del seu pressupost en alumnes repetidors. Un 10% són molts diners, és la segona partida de despesa estatal, després de la salut. Aquests diners posats en prevenció educativa duraria un resultat espectacular, no? quan tal com s'inverteixen és un càstig sobre els alumnes. No? Creiem que la disciplina, encara creuen alguns que la disciplina, la por i l'estrès serveixen perquè els alumnes estudiïn més i aprenguin més, no? Quan resulta que tenim forts indicadors de que passa potser el contrari, o que, per dir-ho així, la letra con sangre entra, si vols que entrin lletres molt bàsiques, no? Però per aprendre competències complexes sabem que són altres característiques. No? Seguim creient que més deures i més hores de matemàtiques serveixen per aprendre més matemàtiques, quan no correlaciona ni al nostre país ni en cap altre. No? És a dir, tenim fortes conviccions jo parlo de correlacions estadístiques. Altra cosa, si algú em diu, no és que certs deures molt ben posats poden ajudar. Podria ser, però hauríem de veure aquests deures ben posats, però d'entrada els deures que posem, no els que potser hauríem de posar, resulta que no generen millor resultat. I les hores de matemàtiques tampoc generen més competència matemàtica. Llavors, d'alguna manera, us selecciono 10 eixos d'aquests de revisió i de debat que després podem discutir i discrepar també. No? Bàsicament el que està passant des del món de l'educació és que s'està, amb ajuda de les neurociències, fent un cert canvi de passar d'una teoria de l'ensenyament, que és la que hem tingut, a una teoria de l'aprenentatge. Fins ara ens hem preocupat molt de com ensenyava, no? I de com havia d'ensenyar un mestre. De manera que creiem que més ensenyament volia dir més aprenentatge. I resulta que això no funciona així. Ni més ensenyament ni més hores d'ensenyament generen més aprenentatge. Ara, a poc en el món educatiu, hi ha més preocupació per com es dona l'aprenentatge, per com aprenen els alumnes. I a través d'aquí anar
a com ensenyem o com creem entorns d'ensenyament. Va, vaig directament als 10 eixos, us dic només el títol. Alguns són voluntàriament polèmics, perquè després els discutim o els aprofundim. I anem. La primera és, hi ha una forta crisi que té a veure amb l'autoritat. L'autoritat, l'escola s'havia basat en l'autoritat. A tu et suspenc, a tu t'aprovo, a tu et castigo, a tu et premio, a tu t'expulso de l'escola. Perquè poca gent anava a l'escola, ens podíem permetre que poca gent anés a l'escola. I en això es basava la disciplina escolar i el que en diem condicions d'educabilitat, perquè per algú sigui educat calen unes condicions d'educabilitat. Hi havia una forta creença de que la duresa, l'exigència, la cultura de l'esforç que es deia, es construïa amb disciplina, amb autoritat, a vegades amb por, no? Amb respecte, amb una sèrie de coses. I això ha caigut, no? Perquè aquesta autoritat es basava en el poder de sanció, que a nostra, com la nostra es torna més relatiu, en el poder d'exclusió, cap economia moderna sobreviu si no té tots els nanos dins de l'escola, no? No pot enviar al mercat de treball. Tot. Es basava també en que el mestre era l'únic propietari del coneixement, i ara el coneixement ni tot ni el millor el té només el mestre. No? Com el, és a dir, aquestes formes d'autoritat, no? De tot, cauen, i això fa entrar en crisi el mestre i fa entrar en crisi els alumnes. No? Com refundar l'autoritat a l'escola? Com a condició d'educabilitat? Nosaltres sabem, i comencem a tenir bastants estudis, en què paradoxalment resulta que és el contrari, que és a les escoles on hi ha benestar, podem dir, on hi ha confiança, on hi ha cooperació, on hi ha respecte, on hi ha escolta, on es dona, on es maximitza l'aprenentatge. I no pas les escoles on hi ha estrès, pressió, autoritat o càstig llegits tal com els havíem llegit. No? La necessitat de pensar com el cervell aprèn, no? No com els alumnes estan controlats, que és important, eh? Perquè sense un cert control, però com es genera aquestes condicions de benestar que porten a autoritat, que per tant porten a maximitzar l'aprenentatge. El segon tindria a veure, estem en el món de l'avaluació. L'educació sempre li ha agradat avaluar als alumnes, però no li ha agradat ser avaluada. Als mestres no els agrada que els avaluïn, no? És contrarrevolucionari encara això, als centres no els agrada que els avaluïn, no? I és paradoxal, com sempre s'ha dit, no? Una professió que bàsicament avalua, i bàsicament als països no els agrada que els avaluïn. Però això ha explotat. Estem en el món de l'avaluació, PISA i 10.000 proves fan que en el món de les dades tot ha de ser avaluat, perquè és una condició també per l'autonomia. Aquesta avaluació ens aporta una informació extremadament important, però també aporta uns quants contraefectes que hem de discutir a nivell d'aprenentatge. Perquè l'avaluació, la pressió avaluadora, que cada cop és més gran i cada cop tendirà a ser més gran, us puc explicar, per exemple, les derivacions als Estats Units, una pressió enorme sobre els mestres, amb amenaça d'acomiadament dels mestres, sobre les escoles per treure bons resultats, sobre els alumnes, no? Pot arribar a ser tan gran que pot arribar a crear un estrès que destrueix fins i tot l'aprenentatge. No? Fa poc, en un seminari que muntàvem amb l'OCDE, l'analista principal de PISA deia: nosaltres no recomanem posar notes a primària, perquè sembla, tenim ja alguns indicadors, de que les notes, l'interès per les notes substitueix l'interès per l'aprenentatge. I això pot arribar a ser un problema. Això no vull dir que les notes ben posades no siguin positives, eh? Però els contraefectes de l'avaluació sobre el nano, sobre el mestre, sobretot, a l'efecte una mica d'estudiar per l'examen. Com més important és l'avaluació, com més compta, més sobreentrenen els mestres, els alumnes, per passar aquell examen. I aquell examen s'ha de mesurar unes capacitats d'una manera determinada. No mesura necessàriament les competències més complexes ni necessàriament totes. No? Quan això ho portes a escala de sistema i amenaces els mestres amb acomiadar-los, si no treuen bones notes, els mestres no només desfan dels alumnes més difícils, sinó que sobreentrenen els alumnes com jo puc sobreentrenar un hàmster, no? Perquè arribi a apretar una palanca. Per tant, l'avaluació és molt valuosa, en tindrem molta, en tindrem cada cop més. No? Però com construïm sistemes d'avaluació orientats a l'aprenentatge i multinivell, que diem, en podem discutir després, no? I sobretot sistemes d'avaluació que no només mirin les core skills, que diem, no? Les competències clau, perquè les competències bàsiques són importants. Però resulta que l'altre tema de moda, i ara vaig al canvi d'eix, és el que en diem les future work skills, no? Que ara està molt de moda. Quines són les competències valuoses en el mercat de treball de demà, no? Quan empreses, educadors i tot, allò, els grans centres es posen a etiquetar-les, tenen a veure amb competències que els diuen intel·ligència social, no? És a dir, que és més que emocional, la capacitat d'involucrar altres en una tasca comuna, de generar adhesió, de cooperar, design mindset, no? la capacitat una mica de trobar el sense making, el sentit profund de les coses en un món fortament computeritzat, on tindrem moltes dades, tindrem molta informació, i els ordinadors ens substituiran en tot el que és cognitiu rutinari, no? Però no en el que és crear sentit profund. La competència d'alfabetització multimèdia, saber-te expressar, no només verbal,
i oralment, sinó també en multillenguatges i representar realitats complexes i llegir-les en aquests, no? Competències com les competències interculturals, cada cop més els biòlegs hauran de treballar amb antropòlegs, amb filòsofs, no? amb experts en informàtica, amb experts tecnològics, perquè cada cop el coneixement és més, no? és més transmatèria, no? transcompetencial com a tal. Això posa a prova una escola i una educació que ve de la il·lustració, que està fortament fragmentada en matèries, no? cada una amb el seu sentit, i que és resistent a superar aquestes disciplines. Després, l'altre eix de debat o de crisi en forta transformació és el que en diem el model comprensiu. L'escola moderna, en els països avançats, s'ha construït sobre el model comprensiu, que és el màxim nombre d'alumnes, el màxim nombre d'anys, junts. És a dir, no separem els llestos dels tontos, no? els avançats dels tal, els pobres dels rics. Aquest model estava bé i no en tenim cap de millor. Però estava bé, funcionava quan no teníem tots els alumnes dins de l'escola, quan no hi havia tanta diversitat i quan no hi havia tanta exigència per aprendre. Des del moment que hem de maximitzar tant tots els aprenentatges, els alumnes són més diversos, aquest model es basava en un ensenyament estàndard. Si es basa en un ensenyament estàndard, vol dir que els que poden arribar més lluny no poden i els que no arriben a l'estàndard es queden enrere. Quina alternativa hi ha? El que fan un terç de les escoles catalanes i dos terços de les escoles catalanes. Un terç de les escoles catalanes separa els alumnes per nivells, A, B, C. Dos terços de les alumnes catalanes, de les escoles catalanes, separa els alumnes en grups flexibles segons. La segregació per nivells està estudiadíssim aquí a la Xina comunista, que redueix l'aprenentatge dels nanos amb més dificultats i no incrementa el nivell, anem a dir, dels teòrics llestos, no? a part de que no contempla estratègies i la diversitat de formes d'aprendre. És a dir, és antieficient. No? Els nanos posats en escoles que segreguen per nivells és un sistema de control, però no és un sistema de rendiment millor. Però és que és l'única alternativa quan tu parteixes d'una educació estàndard. No? Només amb models personalitzats i l'exigència de models, no? de multivelocitat, amb aprenentatge personalitzat i tot, molt difícils de portar a terme, no? però que hi ha mestres que els apliquen i amb les noves tecnologies potser es poden tot, poden requerir el que és, no? aquesta maximització no? i contemplar i no ensenyar per la mitjana i desfer-se de les puntes. Va, els tres últims títols, perquè oi? No. Anem justet, no? Sí, pateixo per no ser jo al principi. Ja us he dit que no sóc el que parlaré de neurociències, amb el qual si m'allargo jo malament, en aquest sentit, perquè he de provocar debat i no pas tancar-lo. L'altra qüestió que està en un fort debat a molts països del món és: abans teníem un ensenyament bàsicament transmissiu, memorístic, racional en el sentit cartesià, no? lineal, no? i ens vam adonar que anàvem cap a un món de la connectivitat, de l'associació d'idees, no? el pensament no pas el lineal, sinó el pensament associatiu, i hem fet un fort i que els nostres alumnes comencen a ser així, i que la societat necessita aquest pensament, i que hi ha certeses que els coneixements es tornen obsolets, dinàmics, no? que la cultura tecnològica obliga a la hiperconnectivitat, a la hiperestimulació, no? a les multifonts, no? a l'única enciclopèdia no? no té un coneixement estàtic que perduri molt de temps. I per això cada cop més estem tenint alumnes, anem a dir, no? hiperestimulats, hiperconnectats, amb pensament d'hipervincle, podem dir amb un cervell d'hipervincle, i cada cop més també a les escoles es va incorporant això. Però ara s'està obrint un altre debat, que és, escolteu, si això s'està accelerant tant, si anem a la societat de l'estimulació constant i brutal 24 hores al dia, 365 dies a l'any, a la societat de la incertesa, de les transicions, no? de l'obsolescència constant del coneixement, hem de crear escoles així? O la bona educació haurà de consistir en que l'escola sigui el lloc justament del contrari? És a dir, d'educar el pensament, anem a dir, la slow education, que es diu, no? l'educació lenta, l'aprenentatge profund, no? perquè l'aprenentatge ràpid i per connectar-lo el tindrem, però aquest també és superficial, no? del mindfulness, no? aquesta paraula, no? de la plena consciència del que estem fent. Potser les escoles s'hauran de semblar, alguns diuen que les escoles s'han de semblar com a grans llocs d'interactivitat, de cooperació, no? de multitask. I altres diuen, potser en una ciutat que ja serà així, s'hauran de semblar monestirs, perquè potser és el que poden aportar, no? els llocs de reflexió, d'intimitat, no?
d'aprenentatge profund, de lentitud. I potser, precisament en un món tan canviant, tan estressant i tan incert, el més important d'ensenyar als nostres alumnes serà el que els anglesos li diuen el grit, l'educació del caràcter, de la perseverància. Perquè en un món on tot canvia, precisament tu has de tenir una capacitat no només de ser profund, sinó de ser perseverant, si no vols atomitzar-te amb aquest nou entambulat. I aquí hi ha un fort debat. I què té a veure amb el cervell? I quin tipus de cervell estem creant en uns alumnes constantment hiperestimulats? On tothom competeix per la nostra atenció, 24 hores al dia. Els mestres, els pares, les empreses ens paguen perquè els hi fem cas als seus anuncis, perquè aprenguem més coses. Aquí hi ha un altre dels eixos de debat. L'altre té a veure amb dir l'escola al final sempre ha intentat individualitzar, estandarditzant els alumnes. Però sabem que les experiències d'aprenentatge més intenses es donen en dues condicions. Quan estem amb altres, quan interaccionem amb altres i quan hi ha un repte. Quan hi ha un repte. L'escola per la majoria d'alumnes resulta altament avorrida. I aquesta és l'explicació per la que molts no se'n surten. Paradoxalment, a les enquestes d'alumnes que suspenen, els hi pregunten, l'escola és difícil? I diuen, molts diuen, no, és avorrida. Què vol dir? Que l'aprenentatge ha de ser divertit? No necessàriament. Molts diuen, no cal que sigui divertit, però ha de ser desafiador. Hi ha d'haver un repte, una cosa a resoldre. I a resoldre amb altres, perquè si recordem les situacions de la nostra vida en què hem après més, no hi ha situacions en què hi havia un repte i en què l'havíem de resoldre amb altres, que és quan l'aprenentatge es posa en joc. Per tant, com construïm escoles que puguin tenir en compte aquestes dues variables. El fet del desafiament del repte i el fet d'aprendre amb altres o aprendre d'altres o aprendre conjuntament amb altres. L'altre tema en discussió és el futur dels docents. Havíem cultivat, havíem demanat un tipus de docents i ara es revisa. I es diu, escolteu, és que aquest docent transmissor, aquell que fa classes magistrals excel·lents, ostres, potser aquests continguts estan a tot arreu. Potser les millors classes ja estan penjades a internet, en molts sentits. Potser ha de ser molt bo per fer una classe magistral d'una hora. I potser no tothom és tan bo sempre per totes les classes fer-les magistrals d'una hora per com per generar aprenentatge. Hi ha una tendència creixent a demanar dir no, és que el mestre de demà és prescindible si és com el d'ahir. Perquè el mestre transmissor, d'alguna manera, el podrem. En canvi, hi ha una tendència creixent a reivindicar el mestre socràtic, que en podem dir. És a dir, en el que sí que és imprescindible un mestre és aquell que t'ensenya a fer-te preguntes, a trobar el coneixement. El mestre tutor, el mestre coach, diuen els més moderns, el mestre orientador. La moda, sabeu, és el que es parla d'aquestes paraules, el blended learning, o l'aprenentatge invers, que és, els alumnes han de llegir els continguts a casa o escoltar les classes a casa, gravades en vídeo, i a classe han de fer els deures, perquè el difícil és fer els deures, perquè per el que de veritat és imprescindible i insubstituïble un mestre és per fer els deures, és per aplicar els coneixements. Un mestre socràtic, us deia, el que et diu, i això per què has tret aquest resultat en matemàtiques? Per què t'ha sortit aquesta arrel quadrada, aquest número? Per quin procediment? I aquest aprenentatge de filosofia, com l'estàs aplicant aquí? I per què no has fet l'altre? És a dir, en això és en el que és difícilment substituïble un mestre. I no oblidem que el 75% o 80% del pressupost educatiu, que és el segon del país, és en personal, és una despesa captiva. És a dir, mestres és la gran despesa de l'educació i segurament ho seguirà sent. Però quins mestres? Per fer què? L'altra qüestió que es discuteix és que l'escola abans era fortament teòrica. Després es va dir, no, és que necessitem allò de l'aprenentatge per projectes, l'aprenentatge per problemes, que aquí es maximitza l'aprenentatge, quan el portes al terreny professional, és a dir, com fas quan un científic, com un científic que fa assaig-error, que intenta resoldre problemes, i aquí és on genera molt de coneixement. Emulem, és a dir, emulem els que creen coneixement de veritat i llavors aprendrem de veritat. Ara es comença a parlar de dir, i per què simulació, si el que crea més aprenentatge és la realitat? Per què no podem fer que els alumnes facin coses reals en comptes de coses simulades? Abans d'ahir, aquí al MACBA, presentàvem certes experiències d'innovació, de col·laboració per la innovació, i n'hi havia dos o tres espectaculars. Ara no us les explicaré, però us dic el títol. Un institut de Barcelona busca les institucions d'excel·lència del seu voltant i els diu, digueu-nos quin servei us podrien fer als nostres alumnes.
i la Fundació Vilacases, la que es dedica a l'art, diu que un grup d'alumnes vostres em facin l'audioguia del meu museu. Però l'audioguia de veritat, eh? La que sentirem els visitants d'allà. No, unes audioguies brutals, les hauríeu de sentir. I els alumnes diuen qui és aquest quadre, qui és aquest autor, què li interessa a la persona, com sintetitzo, inclús fan un audioguia, fan la representació sonora d'aquella imatge. Importantíssim, no? I per un teatre, per la Sala Beckett, diu, què podríem fer per posar? La Sala Beckett diu, vull una obra sobre adolescència feta per adolescents, el guió complet, i jo la representaré. I els alumnes la fan. És a dir, què vol dir això? El poder, no?, de construir, o construeixen robots, o coses així, de construir coses que són de veritat i que donen un servei de veritat a la societat i al poder. I un altre institut, aquest d'Olot, deia, no, la diversitat no la treballarem, hi ha molts immigrants en aquella classe, explicant pel·lícules. Cada any els nostres alumnes recolliran diners, molts diners, perquè cada any anirem a buscar l'àvia d'un alumne immigrant amb el que fa anys que no es veuen. I tota la classe acompanyarem en aquest alumne immigrant i prepararem el viatge. I s'han anat a la Xina, un altre any a l'Índia, i els viatges a buscar una àvia remota d'una... Bueno, són exemples, si voleu, coloristes, no? Però són exemples d'aquesta tendència a dir... I no de la teoria de simulació, sinó de la simulació a la pràctica, perquè no es pot. No? Tot el tema de l'assaig-error, no? amb valor social, no? Que les coses tinguin... Bé, finalment, un altre tema, i amb això acabo, n'hi hauria molts més, però us he fet una selecció allò variadeta, que està en una forta discussió, és la qüestió del diagnòstic. Cada cop més podem avaluar més els alumnes, us deia, cada cop els podem més protocolitzar. I ens preocupa prevenir, perquè sabem que en educació arribem tard. Però cada cop tenim més eines, des de la medicina, des de la psicologia, per fer proves, per fer tests. I cada cop tenim més tecnologia, tenim més fàrmacs. No? Hi ha un fort debat, per exemple, sobre la qüestió del TDAH, dels trastorns de conducta i d'aprenentatge. Fins a quin punt estem sobrediagnosticant? Fins a quin punt tota forma diferent, no?, d'aprendre en el món de les presses, en el món de l'estrès, no?, l'estem etiquetant com a anormalitat? Fins a quin punt estem oferint als pares i als mestres angoixats que se senten culpables perquè el seu alumne o el seu fill, perquè no saben, anem a dir, fer cap, que aprengui prou, fins a quin punt no els estem dient aquí tens una tecnologia, una farmacologia, que et promet que no és culpa teva. Està malalt. Tu no, no és que tu ho facis malament. És que té una malaltia que he diagnosticat amb un test. I aquí tinc la tecnologia, no? En aquest cas no la mòbil, sinó la farmacològica, que et desresponsabilitza tu i que el curarà a ell. No? I amb això no entro en el debat més cru sobre si existeixen o no existeixen, no? Sobre si aquestes malalties, sinó sobre com podrem en el món, anem a dir, de la hiperdiagnosticació, de la capacitat de construir quadres, no?, enormes i de la tecnologia farmacèutica sense límits, com podrem resistir-nos a les promeses de la tecnologia farmacèutica front als processos lents, no?, a deixar, no?, a la diversitat, no?, a adaptar-nos a tot plegat. Bé, són eixos d'atenció que jo ara els he, si voleu, els he retratat d'una forma molt breu i superficial, però que darrere tenen autèntiques baralles, no?, autèntiques pugnes, no?, autèntics antagonistes i autèntics profetes, no?, dintre de cada un, però que realment estan movent molts temes en l'educació, i us puc parlar des de les escoles més extremes, no?, que han decidit prendre opcions radicals en alguns casos, fins a escoles més normals on s'estan plantejant bastant profundament aquests temes. No sé si de tots o d'una part hi haurà resposta, no?, però segur que una il·luminació interessant des de les neurociències. Gràcies. Bueno, muchísimas gracias, Ismael. A Ismael le pedimos quizá la tarea más difícil, que era la de poner sobre la mesa las cuestiones, o sea, no contarnos datos, sino poner sobre la mesa aquellos aspectos que necesitaban ser debatidos y que en este momento pues nos preocupan a todos. No te vamos a dar las respuestas, ya te lo digo yo, pero sí que nuestros otros dos ponentes van a dar la visión desde la neurociencia, no de los aspectos, no vamos a ir contestando a los aspectos concretos que ha planteado Ismael, pero implícitamente todas sus cuestiones hablan sobre el proceso biológico que subyace al aprendizaje, sobre el cerebro y cómo funciona,
porque el cerebro, como él muy bien ha planteado, necesita motores que le dirijan, que dirijan su interés, que dirijan su atención, y necesita que haya aspectos, digamos, que impliquen la emoción, la emoción de aprender, la emoción de estar, la emoción de que algo sea significativo para uno mismo. Pero hay un proceso que es fundamental para que el cerebro aprenda, y seguramente a ustedes les está pasando en este momento con un poco de suerte, y es que el cerebro cuando aprende cambia. El cerebro cambia incluso su estructura, pero desde luego su función a nivel celular, cuando se ve expuesto a una experiencia y cuando aprende esa experiencia. Y ese cambio es el aspecto, esa plasticidad, es el aspecto del que va a hablar sobre todo fundamentalmente David Bueno. David Bueno, como les he dicho, es doctor en biología y profesor investigador de genética de la Universidad de Barcelona. Él ha estado centrado en la genética del desarrollo y en la neurociencia, en su trayectoria profesional, y ha hecho estancias fuera, en la Universidad de Oxford, en Innsbruck, en el EMBO Lab de Heidelberg. Y además de toda su trayectoria como profesor, tiene una importantísima trayectoria como divulgador científico. Es de los que cree, y todos estamos en esta mesa, todos creemos que es así, que la ciencia, el conocimiento, tiene que ser de las personas, no tiene que quedarse en un laboratorio, sino que tiene que llegar a la sociedad. Y él nos va a hablar fundamentalmente de estos aspectos, quizás un poco más de neurobiología dura, pero desde un punto de vista muy divulgativo. Gracias, David. Bé, moltes gràcies, Mara, i tots els que estem aquí a la taula i tots els que heu vingut per una sessió com aquesta. Però jo, per començar, us haig de dir que jo no sóc tan amable com l'Ismael, que... I així, d'entrada, ho dic ja directament, no estic gens d'acord amb res del que ha dit l'Ismael. I ara intentaré destrossar-ho absolutament tot. I si aquí entre vosaltres hi ha mestres, segur que molts ho sereu, ja us ho dic ara, us diré que ho esteu fent fatal. Així de clar. Vale? Doncs anem a començar. ¿Es esta la tuya? Yo les pedí que fueran retadores, ¿eh? Es culpa mía. Evidentment és broma. Perdona, Ismael, que no t'havia avisat d'això que anava a dir. Evidentment, és broma, estic d'acord amb tot el que he dit, però després us explico per què he fet aquesta entrada d'aquesta manera així. A veure, jo el que vull per començar, ja, de fet, alguns alumnes, aquí tinc alguns alumnes meus de genètica de la facultat, que ja ho saben que m'agrada a vegades començar les classes dient alguna cosa una mica rara, no? Més que provocadora, jo diria estranya, però vaja. A veure, jo el que us vull parlar aquí és de plasticitat neural, però també sobretot de trencar alguns mites. Jo penso que una de les coses que la neurociència aplicada a l'educació porta és la necessitat de trencar alguns mites que tenim assumits, d'algun parlaves tu també, el dels repetidors, per exemple, el mite aquest, no? Doncs jo parlaré d'altres, no pas d'aquest, i posar de manifest algunes relacions curioses entre alguns processos mentals que tenim, que jo crec que poden ser de molta utilitat, sobretot per engrescar els alumnes. Això que parlaves dels alumnes avorrits, doncs jo penso que hi ha unes quantes relacions que són realment interessants. A veure, per començar, un dels grans mites actuals, la creativitat. No sé si ho enteneu, allà en aquelles lletres tan creatives posa creativitat. Són les més rares que he trobat en el banc de fonts del meu ordinador. Què és la creativitat? Se'n parla a tot arreu, fins i tot, i constantment se'n parla, sense anar més lluny, això és l'ara d'avui, i sorprenentment, venint cap aquí amb el metro, m'he llegit la contraportada, m'havia llegit l'altra mentre esmorzava, hi ha un article de la Viviana Ballbé, que sempre fa articles de tipus bastant frívol,
i on hi ha tota una disquisició sobre la creativitat. Vosaltres d'allà no ho podeu veure, però ho posa aquí, eh? Sobre la creativitat. No sé, diu coses com si t'escoltes i t'interpretes seràs creatiu. La síntesi és molt poderosa. Acaba tot el que comença si no es converteix en frustració. Et fas i et fan creatiu. Què és la creativitat? A veure, quan parlem de creativitat, moltes vegades ens imaginem doncs això, un cervell bullint d'alguna manera estranya. Aquest és un dibuix que he trobat a Google, on es veu una cadena d'ADN, es veuen una sèrie, anava a dir, de fórmules matemàtiques, operacions matemàtiques molt simples, però representant la creativitat que això significa, hi ha una paleta de pintura, etc. Ens imaginem com si fos una cosa, ostres, que es fa molt poques vegades, això de ser creatiu. No? A vegades, si veiem, i tot, fem una parada abans de dir que som, ens aturem creatius, com per magnificar-ho. No? La creativitat, segons alguns, és la rebel·lió més gran de l'existència. Estic totalment d'acord. De fet, des del punt de vista evolutiu, com a espècie humana, clar, soc biòleg, se m'ha de notar d'alguna manera, la creativitat és allò que ens distingeix de qualsevol altre animal. Per tant, és una gran, més que rebel·lió, revolució. Però dit així, també sembla que hagi de ser una cosa, ostres, com molt forta, no? Ens hem de rebel·lar contra alguna cosa o ens hem rebel·lat contra alguna cosa. N'hi ha que veuen la creativitat focalitzada en algunes persones que realment han estat molt creatives, com Steve Jobs, perquè han fet, bueno, els iPhones que tots portem per aquí o aquestes coses així, no? Però, de fet, ell mateix va dir, ostres, des d'aquí no ho deixo massa bé ara, que la creativitat és només connectar coses. I, de fet, la creativitat és això, és únicament trobar patrons que a simple vista estan amagats, no difícils de trobar, però que no són obvis a una primera mirada. Això és ja la creativitat. Per tant, l'estem fent constantment i anava a dir des de que naixem. El problema moltes vegades és reconèixer aquesta creativitat. Us vull posar un exemple real, un exemple que va servir d'inici a un article que vaig publicar amb la meva esposa en una revista a l'Escola Catalana, que li va passar amb ella a classe. Ella és biòloga i mestra. No? En els seus alumnes petits els va fer classificar aquests sis elements: llapis, pantalons, goma d'esborrar, camisa, full, sabata. La resposta de tots els alumnes, menys un, va ser llapis, goma, full, que és el que s'esperava, estris que serveixen per escriure, camisa, sabata, pantalons, coses per vestir-nos. Clar, tots fan això, felicitats, ho heu fet molt bé, tots contents, oh, que bé, que bons que som, no? Molt bé. Un dels alumnes, un únic alumne, fa aquesta altra classificació: llapis, sabata, goma d'esborrar, camisa, pantalons, full. Clar, la reacció instintiva, instantània, si no hem meditat abans de contenir-nos, la reacció instintiva és dir, no, això no ho has fet bé, no ho veus que, etcètera, etcètera, etcètera. Fer això representa un problema per a les neurones del nostre cervell i té a veure amb la plasticitat de què parlava la mare, que ara tot just bé. Clar, una resposta més adequada doncs seria, ah sí, ostres, per què no ens ho expliques? L'estem fent partícip de la seva classificació, l'estem fent que sigui escoltat per tot el grup classe, la societat, el cervell social és clau per l'aprenentatge, qualsevol recompensa social, i això vol dir l'aprovació dels que tenim al voltant, és l'eina més poderosa de motivació que tenim, més que una piruleta. ¿Vale? La resposta de l'alumne va ser o llapis, sabata i goma d'esborrar perquè es gasten quan els fem servir, cert? Camisa, pantalons i full perquè s'embruten. Després ella em va dir que era un nano especialment brut amb els fulls que els deixava per tot arreu i els embrutava amb els dits, no? També és cert. Això és un acte creatiu, perquè ha trobat una relació que estava amagada, que no estava a la ment del professor ni a la ment dels seus companys. Per tant,
la resposta ha de ser, ostres, felicitats, tots aprenen d'aquest acte creatiu, que no és ni més ni menys creatiu que el dels altres, però també ho és. Què passa si dius que no? Doncs que estem afectant la plasticitat neural. El nostre cervell és extremadament plàstic, és, anava a dir, horriblement plàstic. Especialment durant la infantesa, baixa una mica l'adolescència, la joventut una mica més, de fet es diu que és força plàstic fins als 21 anys, després cada vegada ho és menys i menys i menys, segueix sent plàstic, però les etapes més plàstiques són les inicials. No? Què vol dir això que és plàstic? A veure, el cervell, quan naixem, té una sèrie de connexions, moltes connexions fetes, si no el cor no bategaria, si no, no respiraríem, etcètera, etcètera, són les bàsiques per sobreviure, però n'hi ha moltes que no estan fetes, que senzillament es van fent per la interacció amb l'ambient i que és la manera que té el cervell d'adaptar-se a l'ambient. L'aprenentatge és un tipus d'ambient, l'escola és un tipus d'ambient. Com ho fan les neurones per connectar-se? Doncs ho fan com ho fan les formigues quan van a buscar menjar. Sabeu com ho fan les formigues? Torna a sortir el biòleg que hi ha en mi. Doncs quan comença el dia, surten del formiguer i s'escampen més o menys cap a tot arreu. Home, cap a tot arreu no. Si al costat del formiguer o prop hi ha un riu, no el creuaran. A la pel·lícula Marabunta sí que el creuaven tallant fulletes i això, però a vegades ho fan també, però generalment no creuen el riu. Per tant, cap a tot arreu no van, van cap on poden anar. Exploren el terreny, busquen menjar i tornen al formiguer. Bueno, quan troben el menjar, detecten i avaluen qualitat i quantitat de menjar. I tornen al formiguer deixant un rastre químic, una feromona, que les altres formigues detecten amb el seu nas, que són les antenes. Vale? Com més intens, com més menjar hi ha o més qualitat és, més rastre químic deixa i, per tant, més formigues van a fer la filera aquella. És la forma d'optimitzar, així es fan les llargues fileres, és la forma d'optimitzar la cerca i el proveïment de menjar. Les neurones, molt semblant. Quan els toca, està genèticament programat quan han de començar a fer prolongacions, això ja vol dir que d'inici hi haurà persones que genèticament estaran més predisposades que d'altres a fer connexions. Vale? Partim d'inicis diferents, però l'ambient fa moltíssima cosa. Per què? Quan comencen a fer prolongacions, contacten altres neurones, s'anomenen àxons, aquestes prolongacions. Quan troben una neurona que està inactiva, vol dir que allò no serveix per res i la prolongació remet. Quan la neurona està activa, la connexió es manté i s'assaja si allò és útil o no. Si no és útil es desconnecta, si és útil es manté la connexió. Si aquella connexió és especialment útil, es fa unes substàncies que s'anomenen neurotrofines, traduït menjar per les neurones, com el de les formigues, igual, que el que fa és atraure més neurones a connectar-se allà. Per tant, estem reforçant aquella via. Això és el que fa l'aprenentatge. Modela el nostre cervell. Vol dir, en l'exemple d'abans, que una persona a la qual ha fet un acte creatiu en aquell cas, tot el simple que vulguem, però creatiu, i li diem, no, això no està bé, aquelles connexions que estaven temptejant remeten perquè allò no està bé, no és útil i socialment es veu la mirada de reprovació inconscient, però que hi és, dels companys. Per tant, allò remet. Estem perjudicant la creativitat d'aquella persona. De l'altra manera, l'estem afavorint. Vale? Aquí hi ha la gran importància d'aquesta plasticitat i de la gran responsabilitat que tenim els docents, també a la universitat, qui sóc jo, jo havia estat abans treballant també amb escoles de primària i de secundària mentre feia la tesi per guanyar-me les garrofes. Òbviament aquesta plasticitat depèn molt de l'edat, ja ho deia abans, no entro en detalls, però cada edat és més plàstica o menys plàstica una zona o una altra del cervell, en podem parlar després, però no em vull allargar més, no? El que és important també del cervell és que moltes vegades intentem explicar coses de forma racional. Això és així, per què? I anem buscant un argument i un altre i un altre i volem que allò s'aprengui i quedi ben gravat a la memòria. El nostre cervell és racional, efectivament,
però també és emocional. De fet, tu també ho comentaves, o eres tu, ja no me'n recordo, eres tu, no? Ismael, em sembla. La nostra cervell és racional i és emotiu, i les dues vessants estan interconnectades. Només la racionalitat, la quantitat d'informació que fixem, és extremadament baixa. Quan la combinem amb la part emotiva, és molt més alta. Fixeu-vos que ja us he parlat, per exemple, he començat criticant, en broma, però criticant a l'Ismael, el que ha dit ell, vaja. En el fons he despertat la vostra emotivitat, també. Us he fet sentir part d'un grup. Us heu empatitzat amb ella, dir, ostres, pobra, què li dirà ara, no? Vale. He despertat, he intentat, no sé si ho he aconseguit gaire, però he intentat despertar una part emotiva per després colar-vos la racional que hi ha al darrere. Vale. Us he parlat d'un article, us he dit que el vaig fer amb la meva esposa, etc etc. Això desperta també la part emotiva, desperta la part del cervell social, és a dir, estic interactuant amb tot això, ho faig a les meves classes, els meus alumnes que estan aquí us ho poden dir, que sempre els explico una anècdota o altra, justament quan hi ha la part més difícil d'enginyeria genètica, per exemple, que estic fent ara, doncs sempre els explico qualsevol cosa que els activi d'aquesta manera. I per descomptat també hi ha tota la part del cervell social, que ja n'he parlat una mica abans, és a dir, el reconeixement dels iguals, del professor, dels pares, de la societat, és crucial, perquè el cervell està adaptat a funcionar en societat, som una espècie social, i l'aspecte que més valorem, per sobre moltes vegades de l'individual, és què pensaran els altres, què diran els altres, com m'integro amb els altres, doncs traiem profit d'això. Si el cervell funciona així, ostres, traiem profit d'això, traiem profit. Seguim una mica amb raonament i emoció. Una altra cosa d'aquestes que a vegades cal desmitificar. Pensem que els nens petits són especialment emotius, ho són molt, i que els adolescents ja comencen a ser més racionals i tot això. Doncs és al revés. És al revés. Els nens són més racionals que els adolescents. Per exemple, els nens petits inconscientment fan servir el mètode científic, que és un dels mètodes més racionals que hi ha. És allò típic de que veus un nen petit que agafa un objecte, comença a donar cops incansablement, pam, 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 pam. Vale? Tots els que hem tingut nens petits ja ho sabem. De sobte canvia, quan ja veu que sempre fa pam, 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 i amb el mateix objecte va buscar una altra cosa i fa patapam sobre l'ordinador. En aquell moment l'aturem o ai... Vale? Això és mètode científic. Són les repeticions amb dues variables, taula i picar, amb un resultat, soroll, i ara canvio una variable. Pico igual i canvio la variable taula per la variable pantalla de l'ordinador. Això és mètode científic, que a poc el anem desaprenent. Els nens el fan constantment per aprendre, és la forma que tenen d'aprendre inconscient, ho portem a la nostra biologia, i a poc es va desaprenent. Per què? Perquè no podem estar sempre provant-ho tot. Un cop una cosa sabem que sempre fa soroll i que si faig així amb l'ampolla a l'ordinador, la mare o el pare em donen una plantofada, ja no ho fem més, vale? Perquè ja ho hem après. Per tant, el anem deixant de fer quan anem aprenent coses. Potser quan després... A l'adolescència el tornem a explicar, jo també sóc el coordinador de biologia de selectivitat, el que es veu més és posar l'examen de selectivitat, no és ni de bon tros l'única cosa que faig d'això. Un dels temes que hi ha és mètode científic i realment costa molt de tornar a aprendre. Doncs, per tant, potser sabent això, la gràcia està en que no es desaprengui tant perquè sigui més fàcil després recuperar-lo. D'això jo en dic que hem de... Moltes vegades l'educació sembla que estiguem rentant el cervell. L'altre dia estava revisant discs antics, aquell de Pink Floyd, de Wall, que té aquella cançó tan maca que diu no necessitem educació, no necessitem que ens controlin la ment, another brick in the wall. Doncs jo sempre dic, no hem de rentar el cervell, l'hem d'embrutar, hem de fer que tot això no vagi desapareixent, no hem de fer net de coses que surten soles, sinó que hem de mantenir-lo, vale, i anar incorporant, i ell sol ja anirà fent-se. Els adolescents, en canvi, són bàsicament emocionals, és el moment de l'explosió,
hormonal, es desregulen les zones emocionals del cervell. Bé, té tota una explicació biològica, és la manera de trencar els límits establerts i, per tant, poder anar a explorar coses que tu no has vist ben bé al teu voltant. Sense això, l'espècie humana no hagués canviat o no hagués evolucionat des del punt de vista social, cultural i tècnic. Per tant, tot això va lligat amb la cerca de novetats, amb la creativitat, amb totes aquestes coses. Doncs traiem profit d'això. Traiem profit. Si són emocionals, abordem-los potser doncs, per aquí. Ja quasi acabo. Tot això porta, jo crec, que a relacionar tres aspectes que molts d'ells han sortit, que estan íntimament relacionats, que són la motivació o l'optimisme. De fet, a nivell de neurotransmissors no hi ha masses diferències. N'hi ha. Entre tots aquests aspectes hi ha diferències, a nivell de zones del cervell que s'activen hi ha diferències, però també hi ha molt solapament. Una cosa vol dir que, en certa manera, són processos mentals relacionats. La motivació, a veure, no és res més tornant a desmitificar coses, que és motivar-se. Motivar-se no és res més que a partir d'un balanç entre necessitats i demandes o reptes, vale? Tu parlaves dels reptes, sentir-nos esperonats a solucionar allò. Ja està. Per tant, un repte ens esperona a solucionar alguna cosa. Hem de donar reptes. Hem de donar reptes. Es relaciona amb l'optimisme. L'optimisme també desmitifiquem-lo. Uns nens han de ser optimistes. Són optimistes. Hem de fomentar aquest optimisme. Moltes vegades pensem que l'optimisme és «Oh, visca i aquells salts que fem!» No, no, no. Això pot ser una explosió d'alegria. L'optimisme no és res més des del punt de vista, anava a dir, biològic, que les ganes de continuar tirant endavant, de continuar vivint i fent coses, malgrat saber que al final la mort és inevitable. Vale? Tots estem aquí, nosaltres estem aquí, perquè hem vingut, perquè som optimistes. Què necessitat teníem de venir aquí? Cap? Cap ni una. Ho fem perquè en tenim ganes. Doncs això és part del nucli d'aquest optimisme. Doncs això és el que s'ha de facilitar als alumnes, aquestes ganes de continuar endavant, que no ha sortit bé un examen, que bueno, tu continues endavant, no passa res. Això és aquest optimisme. De creativitat ja n'he parlat abans, i la cerca de novetats, que seria doncs, un motor d'aquest d'explorar coses noves, que és el que s'ha d'anar oferint, la capacitat per explorar coses noves, i que en certa manera doncs, va relacionada al risc. Si nosaltres oferim petites dosis de risc, ens estimula. Eh? El nostre cervell, doncs, per bé o per mal, funciona d'aquesta manera. Per cert, moltes, abans, antigament, s'havia associat a vegades a aquestes persones que tenen molta tendència a buscar novetats, i a persones que tenen més tendència biològica que d'altres, s'havia associat, per exemple, a hiperactivitat i a algun altre tipus de problemes. No? Per tant, tot això és el que s'ha de transmetre i la pregunta és i com ho transmetem, tot això? Doncs la resposta és molt més fàcil del que un pot pensar. La resposta som nosaltres mateixos. Per un motiu, i és que el nostre cervell té un tipus de neurones, per diversos motius, però un és, per canviar una mica el tema, s'anomenen neurones mirall, que ens permeten reflectir mentalment les coses que veiem fer als altres. No només les coses físiques, això ho tenen tots els mamífers, o si més no, els primats tenen neurones mirall a cabassos, però a les parts motores del cervell, la dels moviments, nosaltres també en tenim a totes les parts emocionals, a moltes més zones del cervell. Per tant, podem reflectir dins nostre les emocions que veiem. No sé si he posat massa cara de desesperació a l'Ismael quan he començat, però la intenció, perdona, després et convido a un cafè, la intenció era que reflectíssiu la seva sorpresa, també. No sé si l'heu reflectit gaire. Ara què diu el David? Si m'ha estat parlant l'altre dia i no em va dir pas que em criticaria les coses que jo deia, no? Doncs això són les neurones mirall. Si nosaltres entrem motivats, entusiasmats, emocionats, optimistes, en una aula, estem despertant aquests mateixos processos mentals en els nostres alumnes inconscientment, per imitació. Per això m'ha agradat tant quan parlaves, has dit només començar, has dit jo no de neurociència no en sé gaire, vinc aquí a aprendre. Jo sempre dic que el bon mestre
no ha d'entrar a l'aula pensant que va ensenyar. No va ensenyar res, ell va aprendre. Si entrem a l'aula pensant que anem a ensenyar, transmetem la idea d'ensenyar i els alumnes, encara que sigui segur inconscientment i molt lleument, però tenen ganes d'ensenyar alguna cosa. I què ens poden ensenyar? Moltes coses, segur. Però en una aula, doncs, a fer la tonteria, a fer el no sé què. Si entrem en una aula amb ganes d'aprendre, despertem les ganes d'aprendre. Estem encomanant aquestes ganes d'aprendre. Tot això és molt subtil. No veurem grans coses, però moltes subtileses juntes acaben fent que aquestes petites aportacions de la neurociència puguin acabar sent útils. Jo crec que ho han de ser molt en el futur per millorar la qualitat del nostre ensenyament. Res, només això. Moltes vegades, deia de trencar mites al principi, moltes vegades ens fa por trencar mites, però moltes vegades el mite ens impedeix avançar. És el que vull representar en aquesta columna d'una cova trencada. S'ha trencat, el sostre no cau, no passa res, i potser gràcies a que s'ha trencat podem passar a l'altra banda. No trenqueu estalactites, així aneu a les coves, però el que vull representar és això, com connectat, doncs, per exemple, amb l'exemple aquell inicial de la creativitat, un dels molts mites que s'han de trencar. I m'he allargat més del que volia, però moltes gràcies. Bueno, entonces, muchas gracias, David, por dar esta mirada desde la neurociencia. Y nuestro último invitado, y después abriremos el debate, es Ignacio Morgado. Ignacio ha asumido el reto de ahora trasladar toda esta neurociencia, todo lo que sabemos desde la neurociencia, a cosas, David ya ha empezado un poco, pero a cosas prácticas, a cosas que se pueden aplicar. Ignacio es catedrático de psicobiología del Instituto de Neurociencias y la Facultad de Psicología de la Universidad Autónoma. Es un investigador consolidado, un investigador neurocientífico que realmente ha cambiado los conceptos en ámbitos importantísimos relacionados con la memoria y el aprendizaje. Sus experimentos realmente son pioneros en muchos aspectos. Por supuesto, ha estado también fuera, en Alemania, en Reino Unido, en California. Él da clases también, también es profesor, y eso se nota en cómo habla, igual que les pasa a nuestros demás invitados. Y hace poco, y esto es algo que creo que es muy importante, ha escrito un libro que se llama Aprender, Recordar y Olvidar, Claves Cerebrales de la Memoria y la Educación, en Editorial Ariel, y yo creo que es un libro en el que él ha volcado su conocimiento desde la neurociencia, pero desde una neurociencia, vamos a llamarla dura, experimental, con ratas y estimulando y viendo qué sucede en la memoria y en el aprendizaje cuando estimulamos determinadas regiones, pues ese conocimiento y su experiencia muy larga también como docente y en el ámbito de la educación, es lo que él ha transmitido en este libro. Y hoy, como decía, él va a poner esa última guinda en el pastel. Hemos pasado de plantear los problemas, plantear las preguntas, a ver, tener esa mirada desde la neurociencia, esa mirada profunda de entender qué es lo que sucede en el cerebro, por supuesto, en el tiempo que teníamos, que creo que David ha hecho un trabajo fantástico. Y ahora vamos a adentrarnos en la posible traslación de ese conocimiento a la vida real. Con la flecha, si quieres. Bé, molt bona tarda, amigues, amics, col·legues del món de l'educació. Mara Dirsen ha començat per dir que és un luxe tenir aquí a gent com l'Ismael, el David i jo mateix, però el principal luxe que tenim aquí aquesta tarda és ella. Mara és un epifenomen. Mara és la presidenta de la Societat Espanyola de Neurociència, una de les millors neurocientífiques que tenim en el país. Té una projecció internacional brutal. Ha organitzat
recentment aquí a Barcelona el principal congrés de neurociències que mai s'ha pogut organitzar a tot Espanya. Treballa una quantitat d'hores impressionants. Aixeca a les 5 o les 6 del matí i ja veureu l'hora a la que està aquí encara. Té 4 fills, una família meravellosa, una mare artista. És tot. I, a més, per sobre de tot, treballa en un àmbit, ja heu pogut veure l'interès que té en fer coses pràctiques, interessantíssim. Ella ha dedicat bona part de la seva vida com a neurocientífica a investigar la síndrome de Down, un problema que preocupa moltíssim a la gent que està lligada a aquesta malaltia. I ella ha dedicat molt del seu esforç científic i de la seva vida i continua fent-ho a aquesta malaltia. Per tant, jo crec que ella és el veritable luxe que tenim aquí aquesta tarda. I per sobre de tot, és una meravellosa persona molt estimada per tots els que la coneixem. Gràcies, mare. Esto es un amigo y lo demás son tonterías. ¿Eh? Gràcies, mare, per convidar-me, per donar-me l'oportunitat d'estar aquí davant de tants col·legues impressionants com l'Ismael, el David, etc., que ja els conec i sé que són també gent molt preparada, molt formada, molta capacitat de tot. Bueno, mireu, jo vull també respondre a aquesta pregunta. Podem millorar l'aprenentatge i l'educació? Sí, podem. Yes, we can. Podem fer-ho. Mireu, els informes PISA, i hem tingut diversos aquests darrers anys, ens deixen malament, senyalen deficiències. Però jo us diré una cosa, les deficiències que marca l'informe PISA aquí al nostre país no són ni universals ni permanents. És a dir, que ni tothom ho fa malament, ni tot el que ho fa malament sempre. Hi ha molta gent que ho fa molt bé. I el que no podem és caure en una desmoralització globalitzada en els diferents àmbits de l'ensenyament i a partir d'ara ja, en la línia de l'emoció i la motivació que parlava el David, fer les coses amb desil·lusió. No, perquè la primera il·lusió, ell ho deia, l'ha de tenir l'ensenyant. I si desmoralitzem a la nostra gent, malament anem ja de partida. Per tant, això és el primer que vull dir. Molts ensenyants del nostre país pensen que el que estan fent potser no té rendiments positius. Doncs no és veritat sempre, perquè mireu, com deia l'Albert Einstein, l'educació és el que queda després que se t'ha oblidat tot el que s'ha après. I clar, i això és molt important, perquè això no es nota. I si no es nota, molts professors es poden frustrar després d'haver fet la seva tasca acadèmica. I molts estudiants han tret de l'ensenyament primerenc a l'escola o a l'institut o fins i tot a la universitat la il·lusió de la seva vida, de lo que seran després professionalment, i a lo millor els ensenyants, els docents que han induït aquestes motivacions ni siquiera s'enteraran en tota la seva vida. Per tant, l'ensenyant és algo molt important i lo hem d'animar i no lo hem de desmoralitzar contínuament amb informes que no sempre són del tot correctes. Ara, què hem de millorar? Clar que hem de millorar. Clar que hem de millorar. En totes les professions s'ha de millorar. No tothom ho fa bé sempre. Per tant, ens hem de proposar millores. I en el nostre país, a l'hora de proposar millores, abunden els plantejaments correctes, vàlids, que són de tipus polític, filosòfic, actituds que s'han de tenir davant de l'educació. De tot això s'ha dit molt darrerament, arrel dels informes PISA. Però jo trobo que manca això que deia la mare, manca informació sobre coses concretes que hauríem de fer i que moltes vegades són coses que ja fem, però ens convé que ens diguin això funciona, això és bo, i convé que ens ho digui moltes vegades la ciència perquè és la que moltes vegades serveix per donar-li certificat d'eficàcia, de garantia a la nostra activitat docent. Moltes vegades el que farem des de la neurociència, amb aquest tipus de treball dels que parlaven els meus companys, no serà, a lo millor, innovar, però sí serà certificar que moltes de les coses que fem estan ben fetes i sabrem, a més, per què funcionen, per què són bones, i això ens donarà seguretat per seguir aplicant-les. Jo avui aquí vull explicar 10 mesures que són el darrer capítol, estan estesament explicats en el darrer capítol del meu darrer llibre que la mare ha citat, 10 mesures que jo considero que són importants, pràctiques, per millorar l'educació. Per millorar-la, mireu, no a llarg termini, com normalment proposa la filosofia educativa, que està bé,
que hi hagi filosofia educativa, i hi ha filosofia educativa molt bona en alguns elements del nostre país, però jo proposaré millores que poden funcionar en relativa facilitat a curt i mig termini. No cal esperar molt perquè comencem a veure millores en el nostre sistema educatiu i en el rendiment dels nostres alumnes. I aquestes mesures que jo proposaré, òbviament no podia ser d'una altra manera, estan basades en la recerca científica de la neurociència i en l'experiència que tenim. I també diré una altra cosa. Nosaltres, els neurocientífics, no direm als educadors, als pedagogos, als mestres, com han de fer les coses. Nosaltres només donem informació científica de com funciona el cervell, el que ha fet el David i el que farem nosaltres o faré jo ara. Fórmules que després han de reconvertir-se en cada àmbit educatiu segons el context de cada àmbit, perquè no és el mateix l'ensenyament primari que el secundari que el de la universitat, i no és el mateix un context social on hi ha estudiants d'un nivell social baix que on hi ha estudiants d'un altre nivell social, d'una altra categoria, diguem-ne, cultural. Bé, començo. Fixeu-vos que el que diré són una sèrie de suggeriments de caràcter pràctic que poden tenir una versió específica en cada nivell d'ensenyament. Òbviament, si jo parlo de què es vol llegir, no se li han d'aconsellar el mateix llibre i les mateixes lectures als nens de l'escola que als de l'institut, que als de la universitat. Per tant, el que explicaré té aquestes diferents vessants en els àmbits educatius diferents. Primer, practicar regularment esport o activitats físiques. Això ens han dit, ens diuen contínuament que és bo per la salut somàtica, la del cos, per estar en forma, el fitness, etc. Doncs bé, jo aquí estic dient ara que també és molt bo per la salut mental, per fer treballar el cervell millor. Mireu, per què és bo l'exercici físic i l'esport de cara al cervell? És bo tant en els nens com en els adolescents com en els grans, en tota edat és bona l'activitat física. Per què? Perquè genera, sobretot, una substància que fabrica les neurones, una substància neurotròfica, el David ja s'ha referit en part a això, anomenada, l'acrònim és BDNF, que és com un lubricant per al funcionament del cervell, perquè ens poguéssim entendre. Quan fem esport, quan tenim activitat física, les neurones generen aquesta substància. I aquesta substància millora el que deia la mare i el David, la plasticitat, la capacitat que tenen les neurones per connectar-se entre elles i per formar complexos circuits neurals, que són la manera que té el cervell d'emmagatzemar la informació, de construir les memòries. Però és que, a més, aquesta substància, el BDNF, que fabriquem quan fem exercici, que fabriquem en el cervell i les neurones quan fem exercici, millora també la formació de noves neurones en el cervell, que contribueixen també a la formació dels circuits que són part de la memòria. I, a més, millora també la vascularització del cervell, és a dir, la capacitat que té el sistema circulatori i vascular per portar la sang a les neurones i amb la sang, la glucosa, l'oxigen i tots els elements i ingredients que necessiten per funcionar bé. Per tant, aquest lubricant bàsic del cervell l'hauríem d'aportar sempre en qualsevol situació, escenari educatiu, perquè seria un equivalent a dir, fem funcionar el motor quan ja està engrassat o sense engrassar. Doncs bé, amb l'exercici físic lo podem engrassar. I no cal tampoc abusar. S'ha demostrat que amb una mica d'exercici físic ja hi ha suficient capacitat perquè el cervell comenci a millorar. Millori la memòria, millori la flexibilitat en el processament d'informació i la velocitat de processament del cervell també. Segon, també ens han dit que per la salut somàtica del cos és dolent menjar greixos. Doncs bé, també és dolent per la salut mental. Quan mengem dietes molt riques en greixos, saturats sobretot, unes substàncies químiques del cervell que són molt importants per la memòria, els receptors NMDA, perden sensibilitat. I aquestes substàncies són claus perquè es puguin formar aquestes connexions que venim dient que són importants per a la memòria. Llavors,
l'alimentació és molt important. I cada vegada hi ha més experiments en la neurociència que demostren que una alimentació que no abusi dels greixos millora en general tot el processament mental. Tercer, me passes tu? Tercer, el son. Estem descobrint en els darrers anys lo important que és el son. Fixeu-vos el que diré ara, no únicament ja per l'aprenentatge i la memòria, sinó per tot el processament d'informació que té lloc al cervell. El son, el dormir, d'entrada, prepara el cervell per aprendre. Quan hem dormit, el nostre cervell, les nostres neurones, tenen les substàncies i la condició, aquelles condicions de les que parlava en David, més adequades per començar a aprendre. També contribueix, per tant, el dormir bé a una bona preparació per l'aprenentatge. De fet, us diré que en alguns països s'estan plantejant la possibilitat de començar les classes més tard perquè els nens puguin dormir més. Clar, que per això hauria d'anar-se a dormir a la nit també aviat, perquè si després en van més tard ja no guanyem res. Però bé, continuo. A més de preparar el cervell per aprendre, el son millora la memòria i potencia la memòria. De fet, molt bona part de la memòria a llarg termini, la duradera, precisament es forma quan estem dormint, perquè moltes neurones dels circuits que han format memòries quan aprenen tornen a activar-se de la mateixa manera que s'activaven quan apreníem, tornen a activar-se quan estem dormint. Però és que és impressionant la quantitat de coses que passen quan estem dormint, perquè ara sabem també que no únicament dormint se potencia la memòria, sinó que se reestructuren els continguts de la ment. Per exemple, quan dormim, la informació nova que hem après s'integra en la informació vella que ja tenim en el cervell, en els esquemes d'informació que ja tenim en el cervell. I, per tant, se fa més consistent, i fa més consistent encara tota aquella informació que ja tenim. Quan dormim, el cervell, la ment, treballant, crea inferències de coneixement, es treu regles ocultes, regularitats ocultes, converteix la memòria implícita que hem adquirit durant el dia, els hàbits, en memòria explícita. I fins i tot, sospitem, jo particularment sospito, això lliga també al que explicava en David, que és un dels mecanismes implicats en la intuïció i la creativitat. Coses una mica estranyes que mai sabem ben bé què són i d'on venen, però el son podia ser una clau de la creativitat i la intuïció. Una altra cosa important. Ara ja passem, tot això era més aviat, si voleu, preparació, però ja passem a coses actives que hem de fer per millorar l'aprenentatge. Entrenar freqüentment la memòria de treball, freqüentment. I aquí, amigues i amics, no vull contradir l'Ismael, que se m'entengui bé, perquè sóc un gran partidari de les matemàtiques i la filosofia. Jo faria fer matemàtiques i filosofia a tots els nens, a tothom. És fantàstic. La lògica que hi ha en les matemàtiques i en una part de la filosofia és un exercici mental fabulós. I jo començaria a induir-lo ja primerencament en els nostres nens, perquè ja no serveix únicament per aprendre les pròpies matemàtiques o la pròpia filosofia, sinó com un instrument també per desenvolupar la manera eficaç de treballar del cervell. Per tant, ja podeu deduir d'aquí que jo sóc enemic de separar els nens ja d'entrada quan són petits en ciències i lletres. Ja hi haurà temps per separar-se. Ja ens separem després en les formacions superiors. Però d'entrada hi ha una sèrie de coses que tots hauríem de saber. Ara, de moment, clar, quan me pregunten i on envio jo el meu nen, tu que ets neurocientífica, ciències o lletres, dic, mira, de moment envio la ciència perquè sabem que un científic podrà saber algun dia qui és Gabriel García Márquez, però és més difícil que uno que ha fet només literatura algun dia sàpiga per què és famós Santiago Ramón y Cajal. Probablement passarà això, però no haurien d'estar en aquesta tessitura. Haurien de proporcionar-li a tots els nostres nens el coneixement suficient perquè sàpiguen qui són els grans literatos, els grans artistes, els grans músics i els grans científics també en totes les branques de la ciència. Entrenar freqüentment la memòria de treball és una cosa que, ojo, ojo, perquè hi ha empreses a darrere d'aquest tema per intentar forrar-se, intentant vendre programes d'ordinador perquè tothom estigui aquí tot el dia fent-ho i, clar, sí que funciona això. De fet, no és res miraculós, però funciona. Quan fem servir aquell tipus de memòries implicades, per exemple, en jugar a l'ajedrez, a escacs, o en fer, per exemple,
problemes de lògica, no? De lògica, de moral, d'ètica, plantejar quines són les solucions adequades a determinats conflictes ètics i tal, doncs el servei treballa d'una manera molt especial, s'exercita molt a fons i per això tot això és tremendament important. Un típic exercici d'entrenament en memòria de treball és el anomenat en anglès N-back, N atrás. És això que te van presentant, per exemple, figures o números en una pantalla, un darrere de l'altre, i tu has d'anar dient si el que veus ha sortit anteriorment una vegada abans, dos vegades abans, tres, quatre, cinc. Quan més enrere és, més difícil és. Això és la memòria de treball, perquè tu has de conservar una memòria, diguem-ne, de curta durada, que te permet saber si una cosa ha passat un temps darrere i quant de temps darrere. I quan més de temps darrere exercites, més exercita el teu cervell. Això funciona. Això funciona, és a dir, s'ha comprovat que qui fa aquests exercicis, hi ha una pàgina web que si voleu entrar en ella us la recomano perquè és bona, però costa diners, entra, Luminosity es diu. Doncs això funciona, però el problema és si això té transferència. És a dir, si tu t'entrenes en un tipus d'activitat, si la capacitat que tu adquireixes amb aquest entrenament es pot transferir a altres activitats que no són com aquella, són diferents. I bueno, això, jo estic molt en contacte amb una molt bona psicòloga del desenvolupament de Califòrnia, Sílvia Bunge, que ella a mi me diu lo següent. Me diu, mira, Ignacio, jo te lo explicaré tal com jo ho veig amb una metàfora. Diu, mira, si tu vas a un gimnàs i entrenes només els braços, no esperes després que queden reforçades les teves cames. Vull dir, seran els braços i qualsevol altra cosa que facis amb els braços funcionarà millor, però les cames no. Ara, si tu vas a un gimnàs i fas exercicis que impliquen tot el cos, cames, caderes, braços, cap, coll, etc., hi ha més probabilitat que qualsevol tipus d'activitat física després facis estigui beneficiada per això. Doncs en el món cognitiu passa el mateix. Si tu t'entrenes en capacitats, diguem-ne, mentals que tenen molta riquesa i posen en funcionament moltes àrees i circuits cerebrals, tens més probabilitat de que després això tingui transferència. Per tant, és una cosa important que fem que els nostres estudiants, els nostres alumnes, facin entrenament freqüent en memòria de treball. Una altra cosa molt important, mireu, guiar l'aprenentatge amb preguntes. Quan tu guies l'aprenentatge amb preguntes, quan tu li presentes als teus estudiants una sèrie de preguntes que tu ja t'has cuidat prèviament de que escombrin tota la matèria que tu vols que treballin, converteixes a l'estudiant en una mena de policia, d'investigador, de Sherlock Holmes, que ha d'anar a investigar coses i sap el que busca, no li passa això de i això entrarà per l'examen, que és el que passa tantes vegades. No, doncs mira, si respon a la pregunta que t'he fet, entra per l'examen, si no respon, no entra per l'examen. Però és que a més, aquesta manera de treballar està implicada en la filosofia que ens impartia fa una estona Ismael, crea autonomia per aprendre. I això és una de les coses que cada professor s'hauria de preocupar molt, de que els seus estudiants no únicament aprenguin el que justament allò que li està ensenyant el professor, sinó que puguin guanyar una sèrie de capacitats que li permetin després a ell tenir autonomia per aprendre coses noves per ell mateix, sense el professor. I aquest tipus d'ensenyament guiat per preguntes és fantàstic. Jo ho faig servir a la universitat i això funciona de meravella. Perquè, a més, crea memòria a llarg termini, una memòria molt forta i consistent. Igualment, practicar freqüentment el record del que s'ha après. El record del que s'ha après no únicament serveix per veure el que s'ha après, sinó és una altra manera de continuar aprenent. És importantíssim. Això funciona de meravella. S'han fet experiments en el que un mateix text de ciència se li dona als estudiants i se li fa treballar de diverses maneres. De manera clàssica, en una única sessió d'estudi, en tres o quatre sessions d'estudis, o sigui, la primera partida en tres o quatre, o fins i tot d'aquesta manera que estic dient aquí, que és estudiar una part i després fer un repàs recordant el que s'ha après. Bé, aquest sistema supera a tots els altres, a tots els altres. És fantàstic anar recordant contínuament. I té un altre avantatge. Mireu, fa poc s'ha descobert que els alumnes que totes les persones, els adults també, quan treballem en ordinador, llegim en ordinador, la possibilitat que tinguéssim distraccions i ens cansem és altíssima. Doncs bé, l'introduir al mig de les lectures el record freqüent del que se va aprenent evita les distraccions i t'ajuda a mantenir-te molta més estona
estudiant sobre la pantalla de l'ordinador, també, que és una altra cosa que té també avantatges i inconvenients, però això no tenim temps per parlar d'això, no tenim prou temps. Bueno, ara ve llegir. Llegir és el millor gimnàs que hi ha per la ment. Per què? Primer de tot perquè és tremendament assequible. Estem rodejats de llibres per tot arreu. Però segon, perquè és de tots els procediments que us pugui dir aquí el que té la millor relació cost-benefici. El que té el millor rendiment cost-benefici. Costa relativament poc i el benefici és impressionant. Quan llegim, posem en lloc quasi tot el cervell. Tots els aspectes que ha citat el David abans es posen en marxa al llegir. Els processos perceptius, els processos emocionals, la memòria de treball, el pensament, l'estimulació, diguem-ne, del passat com una forma també de potenciar les memòries que ja tenim. Es redueix l'estrès llegint i millora també el comportament social, la relació social entre les persones. Pot ser derivat també de la cultura que s'adquireix al llegir. Hauríem de llegir tota la vida. Hauríem d'ensenyar ja als nens, acostumar-los a llegir de molt petits i continuar llegint fins al final de la nostra vida. Perquè us diré una cosa. Hi ha un dit que jo crec que és cert, que comencem a ser autènticament vells el dia que comencem a creure que ja no tenim res nou a aprendre. Mentre pensem que hi ha coses noves a aprendre, encara no ens hem fet vells del tot. Per tant, llegir és una cosa meravellosa i s'hauria de potenciar molt més del que lo tenim potenciat, perquè en aquest país s'escriu molt però se llegeix molt poc. Aquesta és la veritat. Se compren molts llibres, però m'agradaria saber de tots els que es compren quants han llegit de veritat. I és molt més important llegir pocs que comprar molts. I de vegades comprem els llibres dels grans autors i no sé què, i quan lo has llegit, a lo millor 10 pàgines, i ja t'has cansat i lo has deixat. I això si lo regales, perquè mira, aquí tens un llibre de no sé qui, i lo regales, bueno, i t'ha servit per això, per fer un regal, però no per llegir, que és lo important i lo interessant. Sempre hauríem de tenir un llibre a la butxaca, sempre. És una molt bona regla. Després de córrer, a llegir. No despreciar la memòria implícita. Jo no sé si en algun moment les coses que ha tocat l'Ismael també podien tenir relació amb això, perquè la memòria implícita està molt arrelada en l'ensenyament que vam tenir la gent gran, com jo. A nosaltres ensenyaven regles d'ortografia, ens feien escriure el dictat, fer síntesis, etc. Això és fantàstic. Això és fantàstic. A més, us diré una cosa, despreciar la memòria implícita, la memòria dels hàbits, la memòria aquella de repetir, és una tonteria, perquè és que el cervell està preparat, enfocat, com jo diria, dinamitzat per fer-ho. I és que ho farà, malgrat que no volguéssim. Totes les memòries, totes, tenen tendència a la llarga, per repetició, a convertir-se en memòries implícites, en memòries de rutines, d'hàbit. I això és bo, perquè això ens dona una potència tremenda. El tenir arrelats en el nostre cervell, en el nostre sistema nerviós, una sèrie de circuits que ja ens ajuden de base, no?, a fer operacions molt més complexes i noves, és fantàstic. No tenim moltes vegades que fer coses simples perquè ja són molt automàtiques i podem dedicar el nostre temps i energia mental a fer coses complexes. Així que la memòria implícita no s'ha de despreciar. Un simple exercici de memòria implícita moltes vegades ajuda moltíssim en molts tipus d'educació. I això, clar, els continguts de la memòria implícita en cada nivell d'educació són diferents. Quan són petits, doncs la taula de multiplicar. Anda, que no és fabulós saber-se la taula de multiplicar. I que poca importància la donem. I saber-la com la sabem. El que ens ha ajudat tota la vida. I després és present la memòria implícita. Anda, si no tinguéssim la memòria implícita ben instal·lada en el nostre cervell, ja sí que seríem plenament dependents de les maquinetes de sumar, els mòbils i tot això. Així que molta memòria implícita no és dolenta. Practicar diferents llengües, bueno, és una joia el que té la possibilitat d'haver nascut en un lloc on ha après primerencament moltes llengües. Fer immersions en una única llengua és un error, és un error. El que pugui fer moltes, que ho faci. Primer, perquè sapiguem moltes llengües
des del principi és la millor manera de després dominar-les, perquè dominar una llengua no és anar a dir Maite Loredich, és tenir una experiència profunda en la llengua, poder-la parlar amb soltura, poder-la parlar amb agilitat i poder anar a l'estranger sense fer el ridícul, que de vegades malauradament ens passa. Però és que, a més, no és únicament per dominar la llengua i per poder-nos comunicar i per poder llegir coses d'altres idiomes on a lo millor trobem una informació més actualitzada o més profunda. No, no únicament això. És que s'ha demostrat que el domini i la pràctica durant tota la vida de diferents llengües també és un altre lubricant per al cervell, un altre mecanisme de treballar mentalment que fa que hagi més capacitat d'atenció selectiva, que hi hagi més capacitat de canviar de criteris en el pensament quan estem fent exercicis complicats, més flexibilitat mental i, el més important per a algunes persones, és que també s'ha demostrat que el parlar més d'una llengua redueix el procés neurodegeneratiu. Hi ha un treball fet relativament fa poc en un hospital del Canadà. Havien agafat 100 i escaig de persones que estaven ja amb malalties neurodegeneratives avançades, Alzheimer, molts d'ells, i resulta que tots els que eren bilingües havien trigat com a mínim 4 o 5 anys més que la resta, que els que eren monolingües, en començar a tenir símptomes de neurodegeneració. O sigui que hasta per això serveix el poder tenir diverses llengües. Aquí tenim un privilegi de ser catalans, castellans i el que pugui fer un altre que ho faci, si us plau, que és meravellós. I quan som grans començar a aprendre una altra llengua, potser no tant ja per intentar dominar-la, perquè això és més difícil, però sí per mantenir aquesta agilitat i exercici mental que va també per al cervell. I per últim, una cosa molt important. A l'hora d'avaluar les avaluacions orals. Ja sé que als estudiants li tenen molta por, però és que són meravelloses, no tant perquè siguin una manera molt bona d'avaluar i de saber realment el que un alumne sap, sinó perquè quan l'alumne estudia per examinar-se oral, ja no estudia per repetir, estudia per comprendre, perquè sap que ha d'entendre el que ha d'explicar, perquè si no ho entén, no ho farà bé. Llavors, l'examen oral, la principal virtut que té és que condiciona un tipus d'estudis molt més profund. Jo faig tot això a l'assignatura principal que faig a la universitat. I us puc assegurar que combinant tot això que us he dit i altres coses, estic aconseguint cada any que el número de suspens en les assignatures que jo porto sigui inferior al 5%. Sigui inferior al 5%. Però això no és el millor de tot. El millor de tot és que els alumnes venen a donar-te les gràcies no perquè han aprovat, sinó perquè tenen la sensació de que saben, de que han après, de que tenen coneixements i de que els hi dura. Tinc alumnes de l'any passat que venen i em diuen amb els teus sistemes encara me'n recordo i te podria explicar tot el que vaig aprendre l'any passat. Ja no sé jo d'aprendre per poder cobrir l'examen. Bé, i per últim, i amb això acabo, torno a dir el que deia al principi. No som nosaltres, el neurocientífic, els que tenim que dir com s'han de fer les coses. Bona part del que jo he dit aquí ho he dit més com a professor que soc i que tinc alumnes cada dia que com a neurocientífic. Nosaltres us hem de donar, com ha fet el David, com ho puc fer jo també, la informació del que passa en el cervell quan aprenem. I vosaltres heu de combinar aquesta informació amb la vostra experiència, els que sigueu educadors, professors, pedagogos, a la vostra experiència, amb el nivell educatiu en el que teniu que impartir la docència, amb el tipus d'alumnes que teniu i en qualsevol consideració específica o context del vostre àmbit. Combinant tot això, jo estic segur que podem donar aquella resposta positiva a la pregunta de si podem millorar o no l'educació en el nostre país. Yes, we can. Bueno, doncs, moltíssimes gràcies als tres. I ara comencem el debat i comencem per donar l'oportunitat als nostres convidats si volen fer alguna pregunta. Ismael, David, voleu fer algun comentari, alguna pregunta? Si no, potser deixem-ho. No, podeu començar també per començar el debat. Sí? Doncs ho deixen per vosaltres. Doncs, si vols, un comentari d'una cosa que has dit tu que m'ha agradat molt, que és quan parlaves de l'excessiva medicalització, el diagnòstic
de problemes. Això és una cosa que en genètica està molt estudiada. S'anomena... És que justament demà em toca explicar això als meus alumnes d'anàlisi genètica, a més. S'anomena norma de reacció. I és que un mateix gen, en aquest cas un mateix paquet de gens que fan una persona davant d'un ambient o d'un altre, es comporta d'una manera diferent. Per tant, una mateixa persona amb un ambient estressant, tens, repressiu, és igual, potser manifestarà una sèrie de símptomes que considerarem que hem de tractar d'alguna manera, i aquella mateixa persona amb un ambient completament diferent o una mica diferent ja no els manifestaria. Per tant, això és una cosa molt important a tenir en compte abans de sobremedicalitzar o de sobrediagnosticar coses. M'ha agradat molt i volia fer aquest comentari, perquè penso que és important tenir-ho present. Epigenètica. Molt bé, doncs comencem el torn de preguntes. Segur que teniu moltíssimes, no? Allà hi ha una. Bé, bona tarda. Són diverses preguntes. Se'm sent? El David, vostè ha dit la part més difícil de la seva assignatura, enginyeria genètica. Jo el repto que faci un test als seus alumnes, pregunti'ls què és més difícil o per ells, l'enginyeria o la genètica, i després que defineixin què és enginyeria. Provi un dia a classe. És un bon... És que aquest matí estava parlant amb el degà d'aquest tema, precisament. Sobre la creativitat que vostè ha dit, sí, està bé citar l'Steve Jobs, però no és que fos creatiu, és que va saber juntar dues coses que ja existien. Una és l'iPad, que havia fet HP, el comprar Compaq, i després l'iPhone era el nom que feia servir el sistema de comunicacions de Cisco. Ell va juntar les dues coses i ho va presentar com a seu. Anteriorment, Marconi va fer el mateix. Va juntar totes les peces i va fer la telegrafia sense fils. Però, per fer-ho proper a la gent d'aquí, el millor és explicar aquell pagès de Tarragona que va calçar les cebes i va inventar els calçots. I això sí que és de ser creatiu. I a més, molt bo. Sobre aquell senyor que ha parlat de córrer, jo vaig a córrer. Quan vaig a nedar, no, em distrec. Miro de vegades les sirenes. No puc pensar tant en els problemes que tinc d'ensenyar. Però quan vaig a córrer, sí, perquè he de mirar de no pensar en el patiment. I té raó. Si vas a córrer, és la manera de pensar com trobar aquella cosa que vols explicar, perquè en metodologies el més difícil és explicar-la, com explicar als alumnes. I amb això li dono tota la raó. En quant a memoritzar, jo aquí sí que tinc la batalla perduda, perquè m'he trobat els alumnes que basta per saber la contrasenya del seu correu electrònic que es miren el telèfon mòbil. I no sé com fer-ho, perquè memoritzen. Crec que és una bona solució que seria bo que a primària els ensenyessin a recitar poesies. I la bona solució que m'ha donat vostè és que amb els exàmens els fan oral, potser serà la manera que expressin les seves emocions i així s'aprenguin. La qual cosa li demanaria que ho apliqués i ho escrivissin i ho demanessin a la conselleria que ho apliquessin a tot arreu. I aquell tercer senyor que ha intervingut, que ha dit el primer, sobre això de repetir i separar alumnes en bons i dolents, també li dono la raó. Ahir em vaig estar barallant amb això. No hi ha manera de fer-ho entendre. Jo els demanaria, que són neurocientífics i saben del tema, per favor, facin una carta i demanin a la conselleria que no permetin separar alumnes en bons i dolents, perquè després el que li toca lidiar amb la classe, que ells mateixos els alumnes s'autocalifiquen de burros, el primer castigat és el professor a part dels alumnes i l'ambient es torna realment insuportable. Gràcies per la vostra intervenció, ha estat molt bé, tots tres. Lo de la separació, perquè a mi de vegades m'han demanat també com a neurocientífic no tant el tema de bons i dolents sinó el tema de nois i noies. I és cert que el cervell masculí és diferent al femení per raons biològiques i per raons educatives, i és cert que podem tenir diferents habilitats i capacitats a l'hora d'aprendre, però sempre he pensat que les diferències individuals superen a les de sexe i que els avantatges que pot tenir l'estatus junts superen els inconvenients que puguin haver. A més, posats a separar, per què separem? Per sexe? Per coeficient d'intel·ligència? Per reactivitat emocional? Per classe social?
És a dir, podíem seguir i al final arribaríem que tenim que fer una classe per cada alumne, o sigui, una educació especial per cada alumne. No, jo no nego que en alguns casos es pugui fer algun afegit educatiu per a alguna persona que tingui problemes. Això sempre es fa, i que el propi professor en cada ambient o escenari educatiu tingui sensibilitats especials per als alumnes que tenen capacitats especials. Però això no significa que hem de separar-los en classes diferents, ni per llengües ni per res. És boníssim que estem tots junts, és fantàstic. Això em nego totalment, malgrat que jo sóc el primer que puc posar sobre la taula coneixement sobre diferències cerebrals entre diferents individus per sexe, per capacitat intel·lectual, per emocionabilitat, etc. Però jo estic totalment en contra de separar els alumnes. Jo potser m'agafo a un fil, no? que ha sortit dues vegades, que és sobre si l'educació del país és bona o dolenta, no? si ens desmoralitzem o si ens animem. No? Ja sabeu, alguns sabreu que la Fundació publiquem bastants estudis sobre això i que, no? I que som bastant crítics, no? amb tot allò que hauria de millorar. Però una cosa és que la Fundació diguem, no? Apuntem fortament, sovint, en tot allò que no funciona, però si la pregunta és si els nostres alumnes, per dir-ho així, aprenen o no aprenen, no? I ens guiem, de fet, per l'única eina que tenim comparable, que és PISA, no? Que és l'única eina objectiva amb què pots comparar alumnes amb alumnes i alumnes amb altres països, perquè les notes, per dir-ho així, no serveixen. Sabem que cada professor puntua d'una manera, cada escola puntua d'una manera i cada país puntua d'una altra. Vull dir, l'única eina objectiva, diguem, estandarditzable, comparable, que mira, és veritat, només mira comprensió lectora, capacitat matemàtica, no? I una certa capacitat científica i de relació a problemes complexes, podem dir que el nostre país estem a la mitjana. És a dir, estem a la mitjana de l'OCDE. I un dirà, el got està mig buit, la mitjana és mediocritat, i un altre dirà, el got està mig ple, la mitjana és la mitjana dels països desenvolupats. És a dir, podem llegir-ho en positiu o en negatiu, però estem a la mitjana. És a dir, estem a un, per exemple, en matemàtiques, el gran tema polèmic, un 23% d'alumnes són de baix rendiment en matemàtiques. La mitjana de l'OCDE és un 20%. No hi ha tanta diferència. En matemàtiques, que és en allò que pitjor estem, podríem dir, estem, si no m'equivoco, si mirem no els de baix rendiment, sinó els alumnes excel·lents, tenim un 4 o un 5% d'alumnes excel·lents. La mitjana de l'OCDE, en aquest cas, és un 8. Però a veure, d'un 4 a un 5 a un 8 d'excel·lents, tampoc hi ha tanta diferència. Corea i Japó estan un 18 o un 20%. Aquests estan disparadíssims d'alumnes excel·lents en matemàtiques. Però compte, els països excel·lents en el rànquing PISA són campions en excel·lència i en equitat. No trobes a PISA països campions en excel·lència que no siguin al mateix temps campions en equitat. I això ens diu molt dels sistemes educatius. Ens han fet creure durant un temps que hi havia un trade-off, que diem, no? Entre o apostes per excel·lència o apostes per model comprensiu i per equitat. I resulta que estadísticament no és així. Que qui té baixa equitat acostuma a tenir baixa excel·lència i al contrari. Amb això on volia anar a parar? Que és, tenim molt a millorar, no ens podem permetre estar a la mitjana i estar contents, això és catastròfic. Però estem tan bé o tan malament com la majoria dels països desenvolupats. On estem fatal de veritat? En un altre tema, que és el que ens hem de plantejar. En canvi, gairebé dupliquem la taxa d'abandonament escolar. Tenim un problema d'adhesió escolar. Els alumnes no és que aprenguin poc, aprenen tan poc com els altres de l'OCDE, diem, no? Però tot i així no continuen estudiant. No és que sàpiguen poques matemàtiques, en saben tan poques com la majoria dels de l'OCDE. És que no els agrada les matemàtiques. Hi ha molt poques vocacions, el que es diu les STEAM, no? No? Ciència, tecnologia, enginyeria, matemàtiques. I això és un problema per les economies. Estem fent ara una col·laboració amb una gran empresa d'enginyeria que està motivada a això, perquè no té enginyers ni en època de crisi, ni en aquesta època hi ha vocacions. El debat que és aquí, als Estats Units, molt lloc, és com estem ensenyant les matemàtiques que els alumnes les detesten. Que les saben fer en la mitjana dels altres països, però que no entenen que siguin rellevants, que no els hi enamoren, que no els hi agraden, que no hi projecten emocions, autorrealització, que els alumnes d'adolescents, que per dir-ho així la seva motivació és canviar el món, no creuen que amb les matemàtiques estiguin canviant el món. I resulta que hi ha un munt de matemàtics i enginyers com el Jobs o l'altre que estan canviant el món, precisament més que potser els filòsofs o altres. No? És a dir, aquí hi ha un gran tema, i amb això només venia a dir, hem de discutir la diferència entre rendiment educatiu, o no estem tan diferents, i abandonament educatiu, o poc. Que en això sí que tenim un panorama catastròfic. Tenim una quantitat d'alumnes que abandonen el sistema educatiu problemàtica, i això té a veure molt amb processos més complexes
que són dels que ens parlaven, no? Que imbrinquen emocions, no? Col·laboració, continuïtat. Un moment amb el micròfon. Sí. Que així... Jo li volia preguntar al senyor Morgado quines perspectives veu per a la neurociència del futur, ja que fins ara la neurociència, pel que sé, funciona a través de traumatismes, ressonàncies magnètiques, activacions de zones cerebrals, i unes sí, els altres no. En definitiva, aquest òrgan que tenim aquí sobre, penso que el coneixement que tenim és com molt primari encara. Vull dir, aleshores, com veu vostè el futur? Sé que hi ha grans projectes, per exemple, nord-americans, per fer un estudi total de les connexions neuronals, etc. Demanar-li això. Sí, miri, jo penso que quan vostè parla del futur, vostè està pensant sobretot en el benefici que la neurociència pot aportar a la societat en el futur. És a dir, el que la nostra anfitriona aquí plantejava com a filosofia bàsica d'aquesta trobada, no? I li diré una cosa. Jo el futur de la neurociència lo veig aquí, en aquestes dues persones, perquè els dos són biòlegs moleculars i serà la biologia molecular la que acabi per curar les malalties. Les demés fases o àrees de la neurociència serviran també per diagnosticar, per avançar, per saber més com són les coses en el cervell, però si algun dia curem, per exemple, l'Alzheimer o qualsevol altra malaltia del cervell, perquè la gran assignatura pendent de la neurociència és la cura de malalties diguem-ne, cognitives, cerebrals, i jo no penso que les pugui curar ningú més que la biologia molecular. En aquest moment, la genètica, la epigenètica, escoltin aquesta paraula, epigenètica, perquè marcarà la pauta en els propers anys. S'estan produint ja una sèrie de descobriments importantíssims en l'epigenètica. L'epigenètica són els factors de tota índole que poden modificar no els gens, sinó la seva expressió, que puguin fer que els gens, encara que els tinguin, s'expressin o no. I potser aquí està la clau de moltes de les malalties que tenim i de moltes de les capacitats o incapacitats que tenim a l'hora d'aprendre i a l'hora de fer servir qualsevol altre procés mental o cognitiu. Jo quizá añadiria també, estic completament d'acord amb Ignacio, quizá añadiria que... Usted ha mencionado, ¿no?, esos grandes proyectos que van a intentar, digamos, conseguir toda la información. Yo creo que además de tener toda esa información, lo que necesitamos es comprender qué significa esa información. Es decir, lo que nos falta en neurociencia todavía por comprender es cómo a partir de todos esos circuitos y esos cambios físicos, cómo eso realmente produce esa actividad mental. Sabemos el correlato, pero todavía no comprendemos bien el sistema, digamos. Y eso son nuevas disciplinas en este momento que nos están ayudando al menos a pensar sobre esa información, vamos a decirlo así, que es también lo que ha comentado antes Ignacio. O sea, ya no es solo tener la información, sino poder trabajar sobre ella y pensar sobre ella. Y el otro avance quizá de la neurociencia en este momento ya a nivel más práctico es que estamos realizando avances tecnológicos que nos están permitiendo de repente ver el problema con otros ojos, desde otras perspectivas, en otros niveles de descripción. Y cuando uno de repente es capaz de ver las cosas de otra forma, muchas veces conceptos muy arraigados cambian de forma espectacular. De todas formas, eso no quiere decir nada, porque don Santiago Ramón y Cajal, que también lo ha mencionado Ignacio, con un microscopio que era, sería como el de la señorita Pepis, pues consiguió hacer avances conceptuales, plantear hipótesis y teorías que todavía están vigentes, simplemente pensando. Entonces, yo creo que es tan fenomenal, es tan genial, estos grandes proyectos que van a dar un montón de datos, están fantásticos, pero el tener todos los datos no nos va a dar la respuesta. ¿Vale? Gracias. Una pregunta. Específicamente en el tema de neurociencia y yendo a la práctica como tal, el tema que trató David, que cuando vamos ante nuestros estudiantes y le decimos que queremos aprender de ellos, más no ir con la intuición de
intención de decirles, vengan a aprender de mí. También lo tocó Ignacio e Ismael. Ustedes tres que están ahorita mismo en el laboratorio práctico de letras, que es formadores y profesores, ¿no? Yo recientemente entro al medio y siempre escuché a mis profes diciéndome, vengo a aprender de ustedes, ¿vale? En la práctica, quiero que me ayuden a tener un TIC o técnicas neurolingüísticas o qué tema, para transmitirle eso a mis estudiantes, porque realmente me quedo con lo que me ayudaron a transmitir mis profesores y que no me llegaba, en teoría no me llegaba. Pero ¿cómo hago? Voy a la práctica, ¿qué tácticas emotivas podría tener? Bueno, es que decirlo no significa pensarlo. Jo puc anar a classe i dir als meus alumnes, avui he vingut a aprendre de vosaltres, però en el fons tenia allà 10 fulls plens de coses apuntades que jo aniria repetint com un lloro. Vale, jo sí que he dit, vinc a aprendre, però la meva intenció no és aquesta, és anar a fotre'ls un rotllo, pobres, no? Clar, és molt diferent. Jo crec que ha de ser un procés més interior, més de reflexió interior. Crec que ens falta temps per pensar, i és una de les reivindicacions que faig amb tota la llista que ha fet l'Ignacio. Jo afegiria temps per pensar. Pensar. En què? Pensar. Doncs fer aquesta reflexió de sempre pots aprendre coses dels teus alumnes. Clar que vas ensenyar-los coses, òbviament, però vas aprendre molt d'ells. Jo sempre aprenc coses, vull dir, ara aquest dimecres passat fent classe, un alumne em parlava d'un sistema d'ADNA codificat per 6 nucleòtids en lloc de 4, no sé si els meus alumnes que estan aquí se'n recorden o no, i vaig dir, doncs no en tinc la més remota idea, ja ho buscaré i ja en parlarem. Vaig aprendre una cosa nova. Jo sempre vaig, o sigui, es tracta d'anar sempre amb la ment oberta de què? Sempre hi haurà detalls, coses, subtileses que pots aprendre d'ells. No dir-ho, penso. Yo quizá añadiría, Ismael lo ha tocado en un principio y ha hablado de esa manera diferente de enseñar, porque en realidad la información, hemos de pensar que el mundo ha cambiado mucho en la accesibilidad de la información. Todos han hablado de todas estas cosas. Y eso tendría que cambiar también nuestra manera de enseñarlas. Ya no es necesario simplemente introducir información en los cerebros de nuestros estudiantes, ¿no? Porque esa información además está accesible. Es más importante saber cómo manejar esa información, saber pensar sobre esa información. El problema es que tenemos por ahora, y yo creo que esa es la filosofía detrás de la presentación, ¿no?, de los comentarios de Ismael, al que yo precisamente le pedí eso, ¿no? La filosofía es que tenemos un sistema perverso, es decir, la idea es que tenemos un sistema perverso. El propio sistema nos obliga a trabajar de una determinada manera, por cómo está organizado. Y eso requiere un cambio estructural que el señor del fondo lo ha pedido y que sí que nosotros, Ismael desde la Fundación Bofill, mostrando esas realidades y haciendo esa reflexión sobre las realidades en el público, también lo habéis tocado. Ignacio desde la neurociencia procurando proveer de esas digamos, tools, ¿no?, esas herramientas. David desde esa reflexión también de neurociencia y educación, ya lo intentan hacer. El problema es cómo eso puede realmente llegar a cambiar estructuralmente el sistema. Y eso es lo difícil, ese es el reto. Lo que sí que es verdad es que dentro de ese reto que está ahí y que nos impide avanzar en aplicar todas estas cosas, que ya desde las neurociencias las sabemos y que desde la propia educación y de la investigación educativa se conocen, el problema es cómo las podemos aplicar en ese sistema estructural. Y ahí yo sí que creo también, y todos lo hemos dicho, que hay una ventana de oportunidad. Y esa ventana de oportunidad está en los educadores. Simplemente es que tengan esa información, que puedan acceder a esa información para que ellos, a su manera por ahora, y ojalá que eso al final conlleve un cambio estructural, ojalá, porque no tiene sentido, tal como está organizado en este momento,
no se trata de dar un programa súper extenso y cada vez más extenso y entonces nuestra manera de mejorar la educación es dar más información. No, no es eso, es al revés. Lo que tenemos es que cambiar la manera de darla. No tiene sentido un cerebro a los 45 minutos desconecta, le cuentes lo que le cuentes, da igual. Y si le tienes sentado y si le estás contando, o le interesa mucho, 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 y creo que debe ser su caso, pues que se han quedado aquí todo este rato, o se duerme o se muere directamente y no puede más. Y además no sirve de nada, como ha dicho Ignacio, hay que ir repitiéndolo y como ha dicho David, hay que emocionar a la gente, hay que poner eso en un contexto que sea significativo para la persona, porque si no es significativa la educación, la información, es que les da igual. Y esto a mí que me importa, ¿no? Y a mí que me cuenta de esto, pues sí, me lo aprendo para el examen. No, no, se trata de decir, pero fíjate esta ecuación, ¡qué maravilla! ¿Por qué? Pues mira, porque significa esto, porque representa esto, ¿no? Fíjate, Mara, perdona, sí. Al hilo de eso, que liga totalmente con una cosa muy importante que ha dicho Ismael. Sí. A mí me ha hecho reflexionar mucho unas cuantas cosas que él ha dicho, porque las considero muy importantes como política básica de educación, ¿no? Fíjate, él hablaba de repetir o no repetir. Evaluar con notas o no evaluar con notas. Lo que tú estás diciendo sintoniza totalmente con lo que él ha pedido. Y eso es de política general, básica. Sí. Si decimos, no, no, nos vamos a preocupar no de que los alumnos sepan su nota y encuentren ahí la gratificación, sino que encuentren la gratificación en lo que están haciendo, en ver que saben hacerlo, en ver que se superan a sí mismos, que entienden las cosas que estudian, etcétera. Y lo de repetir o no repetir a mí me ha impresionado, porque ese dato yo no lo tenía, de que puede ser más caro hacer repetir que buscar unos sistemas para conseguir que la gente supere los de que tenga, ¿no? Sí, sí, esas cuestiones de política general son fundamental, son muy importantes. Nosotros no sé si conseguiremos llegar a ese cambio, pero por ahora lo que esta mesa se compromete a hacer es una nota de prensa que vamos a intentar colocar en algún sitio con las conclusiones de este debate. Y eso lo vamos a hacer en breve y procuraremos que al menos nos oigan. Vamos a ver si lo conseguimos. Només em sembla que ens podríem quedar aquí moltes més hores. Desgraciadament, tanquen l'Institut d'Estudis Catalans a les 9. Hem de parar aquí, però em sembla que una cosa que sí que hauríem de repetir és aquesta sessió, en un futur no molt llunyà. Moltes gràcies a tots per venir.